Hola, què tal? Benvinguts a una nova edició a Parlem d'Esport. Deixem a dilluns, dia 3 d'agost. Comencem el mes d'agost i ho fem escoltant cançons de viola, com la que sona ara, s'anomena Post-Christmas Summer, cançons típiques de l'estiu. A més, en el dia d'avui també tindrem temps de informació esportiva, on es parlarem del campió d'Espanya amb salut d'atletisme que s'ha celebrat aquesta setmana en les pistes de Gaeta Huet de Castelló. També parlarem del Club Esport de Castelló, del Villarreal Club de Futbol, de Vòlei Platja, així com també d'altres esports. També repassarem les portades esportives del dia d'avui, del diari Marca, del diari As, com també d'altres. A banda, la informació esportiva a nivell nacional e internacional. Comencem. I amb aquesta cançó Post-Li Summer posem el punt inicial al parler d'esport d'aquest dilluns, dia 3 d'agost. Comencem i fem parlant del Villarreal Club de Futbol, perquè ahir el Villarreal va jugar un altre partit d'emissió de pretemporada i va tancar la seva gira britànica i va fer imposant-se davant de l'Everton per un resultat d'un gol a dos. El Villarreal va tancar i va fer de la millor manera possible la seva gira britànica després de guanyar en la seva visita al Everton, en un partit que es va poder seguir per Ràdio Vila-real, també pel nostre Twitter, @en_bellespra, com també es va poder veure per la pàgina web del Villarreal Club de Futbol gràcies a Ben Sports. El Villarreal tancava ahir la seva gira britànica i ho va fer de la millor manera possible després d'imposar-se davant l'Everton. El partit davant l'Everton va servir com a homenatge a Duncan Ferguson, exjugador de l'Everton, que actualment ja no juga al futbol per la seva edat. Però ahir, en el partit en el qual va ser homenatjat, va jugar uns minuts en la segona part i va realitzar un gran paper. De la primera part del partit, destacable a assenyalar-vos, el conjunt groc va disposar d'ocasions clares com la protagonitzada per Leo Batistao poc minuts després d'iniciar-se el partit. A més, de la primera part del partit, també és destacable assenyalar el gran gol fet per Gerard Moreno en el minut 37. El gol va arribar després d'una gran assistència de Leo Batistao. Al descans va arribar amb avantatge des de Marcelino García per 0-1, en una part que va estar bastant equilibrada, però en els primers 45 minuts en els quals el Villarreal Club de Futbol va protagonitzar gran ocasió de gol i va tindre la possessió de la pilota durant molts minuts de la primera part. Després del descans, el Villarreal va sortir amb més força i desitjava marcar el seu segon gol, perquè d'aquesta forma garantir la seva victòria. El segon gol del Ximari Groc no va tardar en arribar, ja que en el minut 60 de partit, Nahuel Leiva va disparar a porta i Howard, el porter de l'Everton, no va aconseguir parar el potent tir llançat per Leiva. Amb el 0-2 en el marcador, el tècnic Roberto Martínez, en el tècnic de l'Everton, va introduir diversos canvis en el terreny de xoc amb la finalitat de reduir distàncies en el marcador i fer més competitiu el partit. Amb aquests canvis, l'Everton va tornar a tindre ocasió de gol, però va tindre mala fortuna durant el partit, atès que en diverses ocasions la pilota va donar en el pal de la porteria defensada per Mariana Barbosa. Però no tot va ser mala sort per al conjunt local, ja que després d'un servei de cantonada, Browin va marcar i va posar l'1-2 en el marcador i li va donar més emoció als sicaps als instants finals del partit. Finalment, el Villarreal va aconseguir la victòria per un resultat 1-2. Aquest resultat es deu a que el Villarreal Club de Futbol va protagonitzar més ocasions de gol que l'Everton i va tindre més sort, atès que cal recordar que diverses estrelles de l'Everton van finalitzar el pal. Així, el Ximari Groc tanca la seva participació en la gira
la Lliga World com a equip invicte, però en la seva gira britànica, el Villarreal va guanyar davant el Bosburgo per 1-2, va guanyar l'Olympique de Lió per 0-2, va empatar davant el Derby County per un resultat de 1-1 i va superar a l'Everton, ho feia ahir, per un resultat de 1-2. Ara, el proper partit amb això de pretemporada, que disputarà el conjunt de Marcelino Bacedoral, serà el proper dijous i dia 6 d'agost, quan el Villarreal visitarà a les 9:30 de la nit el Ciutat de València per disputar el tradicional trofeu de la ceràmica, davant el Llevant Unió Esportiva. Recordem que com es avançàvem la setmana passada en parlant d'esport com també en Demesfra, han posat el Villarreal Club de Futbol, gràcies al Llevant Unió Esportiva, ha posat 1.000 entrades a la venda, es poden retirar des del passat dissabte de manera completament gratuïta per tal de que 1.000 groguets viatgen fins a València per veure aquest partit, que en un primer moment s'anava a celebrar en el Madrigal, però donades les obres que estan realitzant-se, finalment es farà allí, es farà en València, en concret en el seu estadi, en el Ciutat de València. Després del partit, Marcelino García Toral, el tècnic del Villarreal Club de Futbol, va parlar sobre com va veure el partit i com va veure la seva participació, la del Villarreal Club de Futbol, per Gran Bretanya, per la seva gira britànica. El tècnic Marcelino García Toral va concloure el partit davant l'Everton molt satisfet. No era per a menys, ja que el submarí finalitza la seva gira britànica invicte després de guanyar per 1-2 en el Goodison Park amb gols de Gerard Moreno i Nahuel. En el primer temps, segons assenyalava Marcelino García, vam començar i vam acabar bé, però vam tindre un període en el que no vam estar com volíem estar. En el segon temps vam iniciar molt bé i vam metre un grandíssim gol. El rival ens va crear perill a valor parat. Per a la Súria, el més destacat de l'equip és la seva seguretat defensiva. Tal com assenyala, estem bastant bé en diversos aspectes del joc. En la transició defensiva, després de perdre el baló, estem sent atrevits, disciplinats i tremendament solvents. El que està clar és que mantenim pràcticament tota la línia defensiva i tots pivots, però el que tenim aquesta armació de pretemporada i de temporada anteriors. Hi ha una gran sincronització, sempre que no hi han coincidit molts nous que s'han identificat bé a l'equip. En quant a la faceta ofensiva, Marcelino reconeixia que queda treball per fer. Va costar temps acoplar-nos en atac. Encara sempre, en la part damunt, el talent i el perfil de cada jugador ens poden resoldre situacions, com la que hi varen resoldre, i ho varen fer molt bé, ahir, en el partit que va disputar el Villarreal de Futbol en la seva visita a l'Everton. Un partit que va concloure amb victòria des de Marcelino García Toral per 1-2. Parlem d'altres temes, parlem de Borriol, perquè serà la sexta parada del Tour Groguet. El Tour Groguet que s'ha realitzat en aquest estiu el Villarreal de Futbol per tal de captar socis de cara a la propera temporada, la 2015-2016. El Tour Groguet del Villarreal Club de Futbol continua en marxa per als municipis de la província. La seva sexta parada serà Borriol, que rebrà el submarí demà dimarts i també el dimecres, després d'haver realitzat ja la gira per Benicarló, Almenara, la Vall d'Uixó, Betxí i l'Alcora. Els grocs arribaran demà a Borriol i permaneixeran a la perruqueria de Caballeros Javi, en l'avinguda Saragossa número 42, fins al proper dimecres dia 5 d'agost. D'aquesta forma, els aficionats del Villarreal Club de Futbol que resideixen en aquesta localitat, en la localitat de Borriol, podran abonar-se amb totes les comoditats possibles. Així, l'estat del submarí serà els dies 4 i 5 d'agost, de 10:00 a 1:30 del matí i de vesprada de 5:30 a 8:00. La finalitat, recordem, del Groguet del Villarreal Club de Futbol és donar continuïtat a la campanya Endavant Província de promoció de les localitats de Casinenques que el club ja va posar en marxa la passada temporada, amb excel·lents resultats. Així mateix, la campanya també permetrà apropar al club tota la província, altre dels compromisos del submarí. Com diem, demà i després demà, Endavant Groguet arribarà a la localitat casinenca de Borriol. I tanquem parlant de dos temes. Primer, fem parlant dels resultats dels equips del Villarreal Club de Futbol, els partits que es van disputar aquest cap de setmana, tant del Villarreal, del Villarreal B, també del C. Dir-vos que els resultats són els següents. El partit que es va disputar el dimecres 29 de juliol, Derby Country 1, Villarreal 1, Recambios Colón 1, Villarreal C 0. El dijous dia 30 de juliol, Roda Juvenil A
0, Qatar Subdanau 2. El divendres 30 de juliol es va disputar el partit la Roda Villarreal B, que va concloure amb victòria de la Roda per 1-0. I el diumenge, és a dir, ahir, 2 d'agost, es van disputar 3 partits. Everton Villarreal, que va concloure amb victòria del Villarreal de futbol per 1-2. Pobla de Mamufet Villarreal C, que va concloure amb victòria del Villarreal C per 1-3. I Gimnàstic de Tarragona juvenil contra el juvenil A del Villarreal Club de Futbol, que va concloure amb victòria del Gimnàstic de Tarragona juvenil per 2-1. I tanquem parlant de la setmana, del calendari d'aquesta setmana, que tindrà el primer conjunt del Villarreal Club de Futbol, una setmana que comença amb descans. Després de tancar la gira britànica amb una nova victòria sobre el Everton 1-2, el primer planter del Villarreal gaudeix de 2 dies de descans, avui i demà. Així, el Semarí tornarà al treball el proper dimecres en una doble sessió que se celebrarà en la ciutat esportiva del Villarreal Club de Futbol en doble sessió, la primera de matí a les 9:30 i la segona a les 7 de la vesprada. Ja el dijou, la primera plantilla del Villarreal entrenarà per el matí en el mateix escenari a les 9:30 del matí i per la vesprada es desplaçarà fins a València per jugar una missió de pretemporada del Trofeu de la Ceràmica davant el Llevant Unió Esportiva. Es farà a les 9:30 de la nit en l'estadi Ciutat de València. El divendres els grocs s'entrenaran només per la vesprada a les 7 de la vesprada, mentre que dissabte ho faran a les 9:30 del matí. I en Itàlia, el Sommarí visitarà el Mapa i Stadium Cittla de Tricol per jugar un amistós davant el Sassuolo, que es disputarà el diumenge a les 8:30 de la vesprada. Recorden que l'agenda del Villarreal Club de Futbol la poden veure, podem veure la completa en la seva pàgina web oficial, www.villarrealclubdefutbol.es. I tanquem parlant del Villarreal B, que va caure davant la Roda en un partit que es va disputar aquest passat cap de setmana, en concret es feia el dissabte. El Villarreal B va perdre el dissabte a la nit el seu primer partit de la temporada en el feudo del conjunt manxego de la Roda, per un resultat de 1-0. Anteriorment, el filial groc havia superat el Real Betis B 1-2, Albacete 0-1 i el Cartagena 0-1. El seu pròxim rival serà l'Olimpia de Xàtiva, un partit que disputarà demà, dimarts dia 4 d'agost, en la Murta a les 8:30 de la vesprada. Tot i caure per la mínima, l'equip de Paco López fou superior al seu adversari sobre el terreny de joc. Els jugadors del Villarreal B van demostrar que continuen creixent en la seva preparació i gaudeixen de diverses ocasions que no varen acabar en gol per molt poc. L'únic tant del partit el va notar el local Mejías en l'única clara oportunitat de la Roda en tot el partit, una oportunitat que va arribar en el minut 49 i que va concloure, com diem, amb gol. Paco López, tècnic del Villarreal B, va disposar el seu 11 a l'inici sobre el camp. Ander, Felipe, Mauro, Javi Ramírez, Carlos Julio, Javi García, Rodi, Larrea, Alfonso, Simón i Fran Sol. A més, també van jugar al llarg del partit Javi Jiménez, Antón Sers, Manu Viana, Ramiro, Ramón, Joel, Mario i Carlos Martínez. L'àrbitre del partit fou Luis Collado López, que va amonestar al central del Villarreal B, Mauro. Així tanquem l'actualitat pel que respecta al Villarreal Club de Futbol en aquest dilluns. Moment ja per a parlar de l'actualitat pel que respecta al conjunt de l'Inegre, al Club Esportiu Castelló. Dir-vos que el Castelló renova a Mutu Levante per a les properes 2 temporades. També comentar-vos que el primer conjunt albinegre, el conjunt orellut, va jugar aquest cap de setmana un altre partit de pretemporada i va fer visitant al Atlético Saguntino. En seguida es parlem d'aquest partit, un partit que va concloure amb victòria pel que respecta al Castelló. El Castelló es va imposar per la mínima a l'Atlético Saguntino en un partit de pretemporada que va concloure, com diem, amb un resultat per la mínima de 0-1. Es parlem una mica més al voltant d'aquest partit que és el segon partit per ser el tercer partit de pretemporada. Recordem que el primer va enfrontar el primer conjunt del Castelló contra el Castelló B. El segon partit va enfrontar al San Pedro, el Javier Marquina, contra el Castelló, i el tercer partit d'aquest,
Castelló Atlético Sagunti. El Club Esportiu Castelló va disputar ahir a la tarde el pasado dissabte de la vesprada en Nou Camp de Morvedre el seu tercer partit de la missió de la pretemporada 2015-2016 i va fer enfrontar-se a l'Atlético Saguntino. El conjunt albinegre va fer rotació durant el partit, és a dir, van poder jugar durant tot el partit i quasi tots els integrants del primer conjunt albinegre. Per contra, l'Atlético Saguntino va mantenir l'11 inicial durant molts minuts i apenas va fer canvis. En la primera part del partit, el conjunt de Ramon Maria Calderé va protagonitzar més ocasió de gol que el conjunt local. Entre aquestes primeres ocasions, destaca la de Lolo, que va protagonitzar una ocasió molt clara abans de complir-se els primers 5 minuts de joc. De la primera part, també destaca que Gerard Hernando va marcar un gol que l'àrbitre va anul·lar per fora de joc. El descans va arribar a l'empat a 0 de marcador, tot i que el conjunt orellut podria haver acabat aquests primers 45 minuts amb ventatge en el marcador, donades les ocasions que van tindre. I en la segona part del partit es van produir els canvis que en el conjunt albinegre. Això va fer que l'Atlético Saguntino fos molt més contundent que el conjunt de Ramon Maria Calderé en els primers minuts de la segona part. A més de la segona part del partit, també es destacava assenyalar que en el minut 77 del partit, Rubén Suárez va cedir a Prudent en carrera i la gran assistència de Suárez a Prudent va fer que el Castelló marcara el seu primer i únic gol del partit en aquest minut, en el minut 77. Finalment, el conjunt albinegre va aconseguir la victòria per la mínima de 0 gols a 1, en el que va estar el seu tercer partit de pretemporada. Ara, els de Calderé disputaran el seu pròxim compromís a missió de pretemporada el proper dimecres 5 d'agost a les 8 de la vesprada a l'estadi José Manuel Pesudo i ho faran enfrontant-se al Club Esportiu Almassora. I tanquem l'actualitat del conjunt albinegre i ho fem parlar de l'agenda d'aquesta setmana del primer conjunt albinegre del Club Esportiu Castelló. Avui, doble sessió d'entrenament al Poliesportiu Sindical, la primera a les 9 i mitja del matí i la segona a les 6 de la vesprada. El dimarts 4 d'agost, és a dir, demà, entrenament només un, en el Poliesportiu Sindical, a les 9 i mitja del matí, el dimecres, a Mixos, Almassora Castelló, es disputarà a les 8 de la vesprada en el camp municipal José Manuel Pesudo. El dijous 6 d'agost, doble sessió d'entrenament en el Poliesportiu Sindical, a les 9 i mitja del matí i a les 6 de la vesprada. El divendres 7 d'agost, entrenament al Poliesportiu Sindical, a les 9 i mitja del matí. El dissabte 8 d'agost, a missió de pretemporada, Alqueries Castelló, el disputarà a les 8 de la vesprada en el municipal de les Alqueries i el diumenge 9 d'agost hi haurà descans. Aquesta era l'agenda d'aquesta setmana, tant de partits de pretemporada com també d'entrenaments que tindrà el primer conjunt d'albinegre. El partit, el conjunt que s'ha dirigit, s'ha entrenat per Ramon Maria Calderé. I recorden també que continua en marxa la campanya d'abonaments del Club Esportiu Castelló de cara a la propera temporada, la 2015-2016. Poden consultar tots els detalls d'aquesta campanya d'abonaments en la pàgina web oficial del club, www.cdcastellón.com. Allí poden consultar tots els detalls d'aquesta campanya d'abonaments. Una campanya que per primera vegada, a banda de poder-se abonar en les taquilles de l'estadi municipal Castalia, també es pot fer de manera online, mitjançant la pàgina web oficial del club. Bé, i hem parlat del Villarreal de Futbol, també hem parlat del Club Esportiu Castelló, i ara parlem d'altres temes. Altres temes perquè també aquest cap de setmana han hagut altres competicions, com per exemple han hagut atletisme. De seguida si ho parlem. Abans comentar-vos que en vòlei platja la parella espanyola formada per Herrera i Gavira han quedat eliminats. Ha sigut una llàstima, però els espanyols han quedat eliminats de la competició del campionat europeu de vòlei platja després de perdre feien ahir un partit important que haguera pogut donar-los el passe a la següent ronda. Però bueno, comentar-vos això, que Herrera i Gavira estaven en quarts de final del campionat europeu de vòlei platja després de perdre en quarts de final. Ho van fer contra la parella de Lituània, que va ser superior al duo espanyol durant tot el partit. El espanyol molt motivat després de la victòria de 8 anys de final d'aquest campionat
Han impulsat un fort ritme, a principi a fi, conscient de molt que estupaven, però la parella letona està també a un altíssim nivell i així ho entresobra la segona posició la qual batien en el torneig. Recorden que la parella de Letònia que continua viva en el torneig està formada per Samuel Bors, com també per Sam Medins, que va concloure el partit per victòria per 0-2 per a la parella de Letònia, 18-21 i 22-24. Així en un intens duel, gassionem que el raconer van tindre les seves ocasions en dos sets. Cada punt s'han lluitat fins al final, però quan hi ha tanta qualitat per mig, ja se sap que els petits detalls les saquen a favor o en contra un partit. I en aquest cas, la balança va afavorir els retorns malgrat el bon xoc desplegat per Herrera i Gavira. En el partit de vuitens de final d'aquest dissabte al matí, és a dir, de fa un parell de dies, Herrera i Gavira havien oferit la seva millor versió, encara que en el primer set no varen haver un clar dominador fins al tram final. El segon va ser totalment per als espanyols, els que van estar molt precisos en atac com també en bloquets. Van ser els alemanys Flügen Backermann els que van amossegar la pols contra la parella espanyola i van acabar perdent per 2-0 en un partit en el qual la inflada espanyola, desplaçada fins a Klagenburg, no va deixar d'animar als seus ni un sol moment. Així, amb aquest ambient festiu i un sol de justícia, Herrera i Gavira van haver d'esforçar-se al màxim en el primer set per tancar-ho al seu favor. Va ser un temps que el va jugar amb màxima igualtat i en el qual cap de les dues dobles aconseguia un avantatge determinant en el marcador per acomodar-se en el partit. Es notava que era un partit de vuitens de la final d'un europeu i tant dels espanyols com els alemanys ho va donar tot. En aquests primers sets no van haver avantatges més enllà dels dos punts, tot el contrari al que succeïa després, en el segon set, quan el casionenc i el gadità van arribar a estar fins a 8 punts per davant del tanteador. Molt mal havien d'haver sortit de les corres per acabar cedint el set i no van temptar la sort imposant-se als dos sets. Van guanyar davant la parella alemanya, però van pedrair davant la parella de Letònia. Per tal, cauen Herrera i Gavira en els quarts de final del campionat europeu de voliplatja disputat aquest cap de setmana. Avui es disputarà la semifinal del torneig i també demà ja es sabrà la final. Altres temes, comentar-vos que l'alcaldessa de Castelló, Baró Marco Gual, rep els campions d'Espanya de golf del Club de Costa Azar. L'alcaldessa, Amparo Marco, ha felicitat el Club de Golf Costa Azar per els èxits esportius dels joves de la seva escola de golf i per la seva activitat sociocultural. Bé, tanquem amb diversos apunts perquè també hem de comentar-vos que recollen idees per a la imminent construcció d'una pista d'atletisme en Alcora. L'equip del govern de l'Alcora aquests dies està recollint idees per la imminent construcció d'una pista d'atletisme de l'Alcora. Així ho assenyala Anna Huguet, la consejera d'Esport de l'Alcora, i el consejal d'Urbanisme, Samuel Favalomir, que han estat acompanyats per els tècnics municipals en la seva visita a les instal·lacions de la pista d'atletisme de la localitat. I també comentar-vos que Vinaròs es convertirà el proper dissabte, dia 8 d'agost, en l'epicentre del running, una disciplina esportiva lligada a l'atletisme que aconsegueix sumar un gran número d'adeptes en els últims anys i que ha generalitzat la celebració d'aquesta 10K. El 10K de Nocturn i Agostí de Vinaròs espera superar aquest proper dissabte 8 d'agost els 600 inscrits. Andrés Semes, parlem d'atletisme perquè aquest cap de setmana s'ha disputat en les pistes de Gaetagüe de Castelló un campionat molt important, un campionat que ha tingut molta repercussió a nivell mediàtic, per exemple, van estar entre d'altres les càmeres de el canal 24 hores de Radio Televisió Espanyola. Es parlem una mica més al voltant d'aquests salts que eleven a la comunitat, perquè el campionat d'Espanya, al seu ocasió 2015, ha baixat el teló, ho feia ahir a la nit, sent un dels que millor ambient ha registrat de les últimes temporades. En remodelades instal·lacions del complex esportiu Gaetagüet s'han quedat xicotetes davant l'influència d'aficionats. Més de 5.000 espectadors han fet aquesta edició número 95 del Nacional Individual un autèntic espectacle, en el que a resultats de respecte, el dissabte, ha tingut una estrella indiscutible. La càntabra incombustible Ruth Beitia
animar la nit a aconseguir la seva 11ª títol, el campionat d'Espanya, amb 1,98 i tractant de superar el 2,03. Aquesta marca haguera suposat un nou rècord del nacional que finalment no va aconseguir. La jornada sabatina també va comptar amb el triple salt masculí, una de les atraccions del calendari, amb la participació de Pablo Torrijos. El castellanenc va aconseguir l'or i s'ha preparat per la seva pròxima prova, el campió del món de Pequín. El salt de longitud fou la prova estrella per la comunitat valenciana. Es van complir els pronòstics i hi va haver triplete en categoria femenina. La licantina de la comunitat valenciana, Terra i Mar, Maria del Mar Jover, es va pujar al més alt del podi, volant fins al 642, seguida la valenciana de la comunitat valenciana del club Blanches de Castelló, Concha Montaner, que va tindre un resultat de 627. I la jove atleta, també de la comunitat valenciana, Terra i Mar, Fàtima Diamén, 6-06. La jornada del diumenge no fou per a menys. El públic va congregar de l'espici de Castelló va gaudir de dos grans proves i els dos més interessants. Sens dubte, el resultat de la vesprada fou el llançament de la ponferradina Sabina Asenjo, del club de futbol Club Barcelona d'Atletisme, que en el seu últim llançament va enviar el disc a 61 metres i 36 centímetres, nou rècord d'Espanya i doble mínima per el campionat del món de Pequín i els Jocs Olímpics de Rio de Janeiro, de Brasil. Altres dels atractius eren els 3.000 metres obstacles en categoria masculina. 5 atletes tenien mínima per al Mundial, però només podien anar 3. Finalment, Sebas Martos fou el més ràpid parant el crono en 8:27, així va ser la seva marca, mentre que el diumenge va certificar els dos títols de l'atleta Onil Jorge Ureña en proves combinades i el seu company d'entrenament Eusebio Cáceres en el forçó de longitud. L'altura el va deixar el segon triplete del campionat. L'atleta de quart de Poblet, Miguel Ángel Sancho, 2:20, seguit del seu company del club d'atletisme Places de Castelló, Jorge de Bon, en 2:17, i el també valencià Juan Ignacio López, 2:13. El relleu també va deixar medalles en les estadístiques de la comunitat valenciana. En el 4% dels homes de la comunitat del club d'atletisme Places de Castelló van aconseguir pujar al tercer escaló del podi, mentre que els xiquets del club d'atletisme València Terra i Mar estaran proclamant subcampions d'Espanya després de guanyar el Futbol Club Barcelona. En el relleu llars de 4x400 fou també l'equip de la plana el que va penjar preses. El xic va empujar el segon escaló d'un podi que va coronar al Futbol Club Barcelona d'Atletisme i les xiques es van coronar com a campiones nacionals guanyant en casa. Així, els atletes de la comunitat valenciana van aconseguir penjar-se un total de 16 preses. D'elles, 6 van ser d'or, altres 6 de plata i 4 de bronze. Parlant de disciplines i deixant a un costat, en relleus foren els salts els que van modelar el medallero. En total de medalles de metals, 10 van vindre del sector d'aquest sector. A nivell d'equips del club d'atletisme Platges de Castelló, ha estat el conjunt de la comunitat valenciana que més medalles ha aconseguit en aquest campionat, amb 25, 8 ors, 13 plates i 8 bronzes, seguit per el club d'atletisme València Terra i Mar amb 13, 4 ors, 7 plates i 2 bronzes. Com diem, dos dies d'atletisme en les pistes de Galeta Web de Castelló, pistes reformades des de fa poc de temps, que van fer que els assistents gaudiren d'atletisme en un total de 2 jornades. Han parlat del Villarreal de Futbol, del Club Esportiu Castelló, també han parlat de poliplatja, com també d'atletisme. Ara és moment, com fem cada dia sent parlar d'esport, de fer un repàs pel que respecta les portades esportives d'aquest dilluns, dia 3 d'agost. El diari Marca parla de Rafa Nadal, parla de tenis i diu que Nadal no s'oblida de guanyar. També obri parlant de la setmana de De Gea. Per la seva banda, el diari Sport parla del Futbol Club Barcelona, el conjunt culé, i parla de Esperando a Messi. També diu que el Manchester United viatjarà per atar a Pedro. I el diari AS parla de la setmana clau de Ramos. El jugador no vol signar la baixa, el club és optimista, mentre que el Manchester United encara no ho ha descartat. I finalment, el diari Mundo Deportivo parla de la porta amb Florentino en la boda de Méndez, celebrada aquesta setmana, com també parla de Suárez i de la seva participació en el conjunt blaugrana d'aquesta setmana, en el que també han tingut la seva participació en partits amistosos de pretemporada.
Anem ja amb la informació esportiva a nivell nacional com també internacional. El jugador davanter Cristiano Ronaldo, el portugués Cristiano Ronaldo, no viatja per Lombardia i Benzema té una sobrecàrrega. El portugués i el francès es cauen de l'expedició a Múnich per lesió. Rafa Benítez només comptarà amb Jesse, Mayoral i Lucas Vázquez per a la davantera. El Arsenal té 65 milions per a pujar per Gary. En partit de Contiem, que correspon al partit amistosos de pretemporada de la Audi Cup. També ha parlat el central Vallejo, del Real Madrid. Diu el següent: el Madrid, la decisió més important de la meva vida. El central va parlar per primera vegada com a jugador de Madrid. Diu el següent: sou de Saragossa, però era una oportunitat única que no podia deixar passar el tren. Andrés Semes, parlem de ciclisme, Movistar anuncia que Nairo Quintana correrà la Vuelta. Encara era dubte, però Movistar confirma que Nairo Quintana participarà en la Vuelta a Espanya, que arrencarà en Puerto Banús el proper 22 d'agost. Per la seva banda, també parla del ciclista, el ciclista Froome. Diu el següent: anar a la Vuelta estaria sobre la taula. Per cert, comentar-vos que la premsa alemana és seva i diu que en veu Guardiola i diu que és irritant. No varen agradar les seves decisions de la final de la Supercopa, tampoc el seu comportament ni la seva actitud. Tal i com assenyalen, està sempre desfigurant els jugadors, no l'entenen. Andrés Semes, el Manchester United, s'accelera per emportar-se a Pedro. El club anglès ha enviat un emissari al Barcelona per desbloquejar l'operació. Mascherano podria sortir també, ell amb destí a la Juventus de Turí. Aquesta setmana el conjunt culé del Futbol Club Barcelona ha jugat un altre partit i ho va fer davant la Fiorentina i va perdre. La Fiorentina es va imposar davant del conjunt culé, el conjunt de Luis Enrique, per 2-1. Andrés Semes, a nivell esportiu, que per a comentar-vos en el dia d'avui, a parlar Rafa Guillén, que va dirigir a Benítez en el juvenil del Madrid. Rafa Guillén assenyala el següent: Benítez serà molt capaç d'aplicar la mà dura. I tanquem parlant del mercat de fitxatges, perquè ja saben que el diari AS els ofereix en primícia tot el que respecta a aquest mercat de fitxatges, pel que respecta als partits dels conjunts de la Lliga BBVA, els conjunts de la Lliga de la Primera Divisió. Parlem de tenis, ha parlat de Rafa Nadal, diu el següent: soc el d'avui i vull gaudir del dia d'avui, així ho deia en el partit de les 12 de la Copa. Rafa Nadal continua sent invicte. També parlem avui de la selecció de la FIFA. El pla de Platini per a la FIFA, ampliar a 40 països el Mundial. En el seu programa electoral portarà com a proposta l'ampliació de la fase final de la Copa del Món de 32 seleccions a un total de 40. I també en el dia d'avui hem de parlar de l'actualitat pel que respecta al Llevant Unió Esportiva. El Llevant supera els 16.000 abonats. Més de 16.000 seguidors llevantinistes tenen el seu abonament per a la temporada 2015-2016, quan apèn de res en 3 setmanes per a l'inici de la Lliga. Un gran número d'aficionats ja s'han personat de la sede del club per adquirir el seu abonament, que es donarà dret a presenciar els partits del Llevant Unió Esportiva en l'estadi Ciutat de València en la propera temporada, en la 2015-2016. Parlant de l'actualitat del Llevant Unió Esportiva, comentar-vos: el Llevant UDM inicia la pretemporada. Fins que 5 cares noves, el Llevant ha viscut la seva particular tornada al gol. Bé, i tanquem el dia d'avui la informació d'ací de Parlem Esport, d'aquest dilluns dia 3 d'agost, i ho fem parlant dels partits de pretemporada disputats aquest cap de setmana, el dissabte com també el diumenge. Comencem amb els partits disputats el dissabte a nivell del món. Sahatun Tousu 1, Atlético Madrid 1, Sparta Rotterdam 1, Cerle Bucle 0, William 1, Sivasspor 0, Augsburg 5, Toulouse 0, Merwal 2, Tondela 3, Rojale 2, Milton Keynes 1, Dortmund 2, Betis 0, Heracles 2, Beira 1, Bayer Leverkusen 3, Chievo 1, Hoffenheim 0,
Mohenwood 0, Fulham 1, Crystal Palace 1, Birmingham 2, Leicester 3, Newcastle 0, Mohenwood 1, Norwich 2, Brentford 1, Sheffield Wednesday 5, Mirren 0, Doncaster Rovers 3, Wolves 4, Marseille 2, Huddersfield Town 1, Bury 3, Preston 2, Morden Albion 1, Derby 3, Blackburn 3, Wigan 0, Burnley 2, Bradford 0, Nottingham Forest 3, Aston Villa 3, Hegenham 0, Portsmouth 0, Leeds 2, Everton 0, Aldeston Town 1, Wigan 1, Aldingham 1, Portsvale 2, Chester City 3, Crewe 2, Coventry 0, Oxford United 0, Halifax 2, York 0, Hartlepool 0, Chesterfield 1, Ipswich 1, Huddersfield 1, Luton 0, West Ham 1, Middlesbrough 1, Getafe 0, Peterborough 0, Cambridge United 0, Reading 0, Español 0, Rotherham 2, Mainz 0, Mainz 1, Gondia, Tramen 1, Shaftesbury 4, Venlo 1, Zmoe 2, Sprocon 1, Conosway 0, Hamburgo 2, Verona 0, Hamburg 96 0, Sunderland 1, Stuttgart 4, Manchester City 2, Eupen 4, Nagba, Breda 1, Hague Krapolow 1, Fura CC 1, Palermo 4, Lumezame 0, Gerla Berlin 0, Gerona 2, Warling 0, Al-Hafhar Rijad 1, Asteras Tripolis 1, Giannina 0, Helsinki 0, Liverpool 2, Swansea 0, Deportiva de la Coruña 0, Nijenham 1, Llevan 1, Hércules 0, Albacete 2, Marsella 2, Juventus 0, Reims 2, Chimham 0, Sporting de Gijón 1, Almería 1, Deportivo Alavés 0, Logroñés 0, Gerenwen 0, Mallorca 1, Anger 0, Lorient 1, Lorient 0, Gondia, Efegemore 1, Olympiacos 3, Penarol 1, Málaga 3, Rennes 1, Torino 0, Llangostera 1, Girona 0, Chinase de Tarragona 2, Zaragoza 2, Udinese 2, Basia 3, Sporting Lisboa 2, Roma 0, Córdoba 2, Granada 0, Perugia 1, Carpi 0, Braga 1, Leeds 1 y Tenerife 1, Las Palmas 1. De cara al día de hoy, que es, perdón, al día de ayer, domenche, los partidos amistosos se pueden disputar, van a ser el següents: Queen's Park 1, Atlanta 1, Southend 0, Leyton Orient 1, Eichham Fran 3, Toico 2, Fada 1, Hull City, West Ham 1, Werder Bremen 2, Everton 1, Villarreal 2, Español 1, Southampton 1, Brighton 1, Sevilla 0, Swindon 1, Liverpool 2, Sujat 4, U, Twente 1, Alec Tens 1, Anoshoi 2, Eichhorn Sad, Lokomotiv Tbilisi 1, Galatasaray 1, Inter de Milán 0, Osasuna 2, Athletic Club de Bilbao 0, Nantes 1, Marítimo 1, Lanciano 1, Avellino 2, Pescara 2, Sassuolo 3, y Niza 3, Nápoles 2. Y finalmente, en el día de hoy, discuten el segundo partido de pretemporada. Monterrey-Benfica, que ya conclose en victoria del Monterrey por 3-0. Alessinki y Michel Alestrada disputará el Panionios Aris y Masol. Alessinki y Michel Alestrada disputarán tres partidos. Drachenwald Red contra el Crystal Palace. Boreham Wood contra Hayes Heading. Y Norwood contra Barnet. También comentaros que en esos tres partidos, también de pretemporada, el Juhuay Aguñat Ursero al Belarus y el Escuela de Micha en disputará en Poland, Eslovaquia. Partidos amistosos de selecciones. Estamos arribando ya a la fi del programa del día de hoy, en que es de junts y a 3 d'agost, en el que ya van a la información también, han tingut temps per la información esportiva en el día de hoy. Se la anem i ho fem escoltant la cançó que sona ara, en la porta, Atlantic Records, que s'anomena Hot Summer Ukulele. Amb ella el December Week. Més informació esportiva, recorden, al nostre Twitter, @en-estra, com també en la nostra direcció web, actualitatdiaria.com. Gràcies, descansen, ens tindrem, ja ho saben, tornem demà amb més informació esportiva. Ens esperem. Adeu.